7 frases fetes en català, nivell avançat, part 1. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Avui veurem 7 frases fetes al català. La primera és bufar i fer ampolles. Podem dir: això és bufar i fer ampolles. Ho tindré enllestit de seguida. Quin és el significat d'aquesta frase feta, bufar i fer ampolles? Quan alguna cosa és molt fàcil de fer. Això és bufar i fer ampolles. La segona frase feta que veurem avui és mossegar-se la llengua. Mossegar-se la llengua. Podem dir: em vaig haver de mossegar la llengua perquè no volia discutir. Mossegar-se la llengua vol dir abstenir-se de parlar malgrat les ganes. Quan volem dir alguna cosa però no ho diem, quan decidim finalment no dir alguna cosa, no parlar, encara que en tenim ganes, encara que volem dir allò. Mossegar-se la llengua. La frase feta número 3 és en un 3 i no res. En un 3 i no res. Va preparar l'esmorzar en un 3 i no res. Això significa en un moment, molt de pressa. Va preparar l'esmorzar en un 3 i no res. La coneixies? Escriu-me als comentaris quines frases fetes del vídeo d'avui ja coneixies i quines has après. La següent frase feta és treure's el barret. Treure's el barret. Ha estat una actuació excepcional, em trec el barret. Fem servir aquesta frase feta quan volem mostrar o sentim molta admiració o respecte per alguna cosa o per algú. Quan sentim molta admiració o respecte, per demostrar-ho diem em trec el barret. Ha estat una actuació excepcional, em trec el barret. La frase feta número 5 és girar cua. Girar cua. Quan vam veure la gentada que hi havia, vam girar cua. Quan vam veure la gentada que hi havia, vam girar cua. Això significa marxar. Girar cua, marxar. La frase feta número 6 és buscar les pessigolles. Buscar les pessigolles. Podem dir: no em busquis les pessigolles, que m'enfadaré. No em busquis les pessigolles, que m'enfadaré. Això significa importunar, provocar algú. Quan algú ens provoca, podem dir: no em busquis les pessigolles. L'última frase feta d'aquest vídeo d'avui, primera part, és ser de vida. Ser de vida. Per exemple, segur que li agradarà perquè és un nen molt de vida. Això significa menjar molt i de tot. És un nen molt de vida, vol dir que menja molt i de tot. Ser de vida. Repassem les 7 frases fetes d'avui. Hem vist quan una cosa és molt fàcil de fer, diem que és bufar i fer ampolles. Això és bufar i fer ampolles, això és molt fàcil. També hem vist quan no diem alguna cosa o no parlem, tot i que tenim ganes de fer-ho, això és mossegar-se la llengua. Mossegar-se la llengua és no parlar, tot i que tenim ganes de fer-ho. També hem vist quan una cosa és de seguida o molt ràpidament, això és en un 3 i no res. De seguida, molt ràpidament, en un 3 i no res. També hem vist quan sentim admiració o respecte per algú o per alguna cosa, ens traiem el barret. Treure's el barret, això ho diem quan volem mostrar admiració o respecte. També hem vist un sinònim, una frase feta que significa marxar, girar cua. Girar cua, marxar. També hem vist provocar algú, importunar, això és buscar les pessigolles. Quan busquem les pessigolles, el que fem és provocar o importunar algú, buscar les pessigolles. I per últim, quan algú menja molt bé i de tot, menjar bé i de tot, és ser de vida. Ser de vida, menjar bé i de tot. Coneixies aquestes frases fetes del català? Si t'ha agradat el vídeo, regala'm un m'agrada, subscriu-te al canal Català Pràctic si encara no ho has fet i si et serveixen els meus vídeos per aprendre català, t'animo a unir-te al canal i així em dones suport per continuar treballant en nous vídeos. Tot això ho trobaràs aquí sota i també a la descripció del vídeo veuràs altres enllaços que potser t'interessen. Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.